Molt bé, que som tots, des del començament. En primer lloc, agrair que s'hagi pogut, que haguem estat tots d'acord perquè avançar un dia aquest ple, perquè per la possibilitat de que jo pugui discutir demà. I perquè, com que el lloc que vaig, no sé si hi haurà xarxa i tot això per poder demanar com a excepcionalitat de poder fer-ho online, vam pensar un dia si es podia avançar aquest dia i cosa que heu acceptat i que es volen oferir. Si no, ja m'hauria sigut impossible perquè vaig per l'Ajuntament, estic fora i estic buscant. Doncs comencem el ple, de la relació també. Molt bé, doncs el punt número 1, que és la renovació de les actes anteriors, el ple ordinari del 16 del 4 del 24 i els dos plans extraordinaris del 14 del 5 del 24 i el 22 del 5 del 24. Hi ha alguna cosa? Heu votat per separat o junts? Les actes, si no tenim inconvenient, pot ser conjuntament, però si voleu separadament. No, com el senyor secretari digui. O el senyor president. Votem junts. Sí. No, està a favor. Doncs a favor. El punt número 2, que és l'expedient 1774/2024 de les festes, planificació i organització de la celebració. Aquí jo el que vull fer és un esment de que en l'expedient posa es té de canviar la data. Aquí està la comunicació més del Departament de Treball, rebuda en data, i aquí està malament. Que si no encara no ho hauríem rebuda. Que posa el 20.234. Llavors, la proposta és aprovar la fixació de dues festes locals del nostre municipi corresponents a l'any 25, que són les següents. A Puigcerdà, el 21 de juliol, serà la festa major, i el dilluns 8 de setembre, el 22 de juliol, que és dilluns també, i el dilluns 8 de setembre, que serà la festa de la Mare de la Sagristia. A Àger, el dimarts 7 de gener per Sant Julià i el dissabte 7 de juny, que és la festa d'Àger. Vilaljovent, el dissabte 6 de setembre, que és la festa major, i el dilluns 1 de setembre, Sant Andreu. Dilluns 1 de desembre, Sant Andreu. I Ventejola, el dijous 3 de juliol, Sant Tomàs, i el dilluns 22 de desembre, la festa major. Sí, d'acord? D'acord? Tots d'acord? Tots d'acord. El punt número 3, que és l'expedient 1841/2023, de càrrecs públics, nomenament o cessament. Aquest acord és perquè el regidor, el Celso Llombart, va demanar de no estar a dedicació parcial, sinó que només passaria a rebre indemnitzacions com la majoria, només que el regidor està en dedicació parcial. Aquí ens abstenim, és una decisió seva. Ens abstenim. Molt bé, nosaltres d'acord, nosaltres estem d'acord. El punt 4, que és l'expedient 1755/2024, per al reconeixement judicial de crèdits. Com ja sabeu, com sabem la problemàtica que tenim i el que passa, i hi ha una llarga llista de factures pendents de pagar. Sortosament cada vegada n'hi ha més que són més properes, o sigui, són més recents. Ja del 22 no n'he vist ninguna. Totes són de la segona part del 23 i hi ha les que corresponen a aquest any. Hi ha moltes factures d'Endesa que estan pagades però que no s'havien comptabilitzat, moltíssimes. I res més que dir que desitjant que aquesta situació d'alguna manera la puguem ja resoldre el més aviat possible, perquè això, la càrrega administrativa, tant per la intervenció com per els plans que continuament estem tenint que fer les extrajudicials per poder tirar-les endavant i evitar el possible que n'hi vagin de noves, tant per anar resolent temes de contractació com anar resolent la immediatesa de seguim. Estem amb això d'anar a solucionar aquests reconeixements, encara hi haurà.
Ara, aquest és molt important perquè amb aquest sí que liquidàvem una gran quantitat de factures impagades, perquè no estan reconegudes, amb el que el 22 pràcticament ja està liquidat i estem liquidant molt del 23. De totes maneres, trobo a faltar que no se'ns ha informat el període mig de pagament. Crec que un ple ordinari No està inclòs, sí. s'hauria d'haver passat la informació. Sí, més o tens tota la raó. Bueno, Sí. l'altre dia vaig llegir perquè vam publicitar el període mig de pagament de l'Ajuntament de Barcelona, que no és petit, i estava a 23 dies. I no és petit. És el nostre model, ens hem d'escolar amb el model de l'Ajuntament de Barcelona. Perdó, secretari, ara que diu això, aquí no ens faltaria l'avaluació del compte general del 22? No, perquè ara està en exposició pública. Encara està en l'exposició pública. Sí, pel ple de l'agost. És pel ple de l'agost. Sí, perquè vam fer la comissió la setmana passada. El que era ple ordinari vam fer la comissió d'especial de comptes, però està en l'exposició pública, però el que no dona temps per passar-lo. Són 15 dies o un mes, no sé. 15 dies. 15 dies. Llavors, si hi haguessin altres temes que s'hagués de convocar un ple extraordinari, ja ho inclouríem, i si no, doncs el farem en el ple ordinari de l'agost. I amb això quedaríem oberts amb les subvencions per Ja està. tornar a demanar subvencions? Ja estan. O sigui, al notificar-ho, ja està, el bloqueig ja no existeix. Ara es té aprovat per ple i tal, però només el poder notificar ja es va desbloquejar. És on es troba la sindicatura de comptes. Eh? Automàticament quan informa la sindicatura, no és la sindicatura. És que hi ha dues situacions. Una, bloqueig per rebre transferències de la Generalitat, que encara està bloquejat perquè no s'ha presentat el compte general en termini, i després el que és per rebre subvencions s'ha d'estar al corrent de les obligacions tributàries i la seguretat social, que ara per ara estem al corrent. Per tant, s'estan rebent les subvencions, sí. Però que és diferent. El que no estem rebent són les transferències de la Generalitat. I per convocar noves subvencions, això tindria que estar aprovat. No afecta la competència. Subvencions per part de l'Ajuntament no afecta. Refereixo per comerç, per exemple. No, però no té res a veure amb una cosa amb l'altra. Sí, això són, el que està bloquejat és que les subvencions aprovades i que ens ha de pagar la Generalitat, aquestes de moment estan bloquejades. Aquestes estan bloquejades. De rebre aquest... De rebre el finançament. Ja, no per ple, després aquestes també es bloquejaran. I amb l'altre, tot l'altre, en aquest moment no tenim desbloquejat de rebre subvencions. No té res a veure amb donar-les. Sí, però Núria fa referència a les que hem de donar nosaltres com a Ajuntament. Tampoc estan, no, això és independent. És independent, no està bloquejat. O sigui que, en principi, es pot tornar a demanar, com s'ha fet tots els anys, des de les entitats. La pròrroga del pressupostari. Sí. És Podem incloure el pressupost fins que no liquidem el 23, no podem fer modificacions com el pressupost del 24. Sí. Vale. és un altre tema. Perfecte. Per què no? Ens falta fer la liquidació del 23, que esperem que ja està bastant encarrilada i que el abans possible, després, una vegada estigui liquidat, sí que podem fer una modificació pressupostària, però encara no es pot fer. És que tinguem la liquidació del 23 que heu presentat. I si permets, senyor alcalde, si en relació a això que deia l'Àngel del període mig de pagament, en el darrer ple, que vam haver d'aprovar una modificació de crèdit per pagar les festes dels anys anteriors i això, entenc que si aquí portem un endarreriment de més d'un any d'això, afectarà aquest període, no? Afectarà el període. D'acord, gràcies. Doncs aquí ens abstenim, com sempre, però crec que seria l'últim cop, no? Que ens abstindríem ja, perquè potser ara ja estan ja, després de gairebé un any que estan vostès al capdavant de tot això i que ja han tingut temps més que sobrat de poder veure com ens trobem aquí ara, ja les decisions que es prenguin ja totes, ja fa molts mesos ja venen de part vostra, o de vostès, perdó, i ja potser sí que hi hauria de ser hora de que si les coses no es fan bé, doncs que comencem a votar en contra en aquest sentit, perquè això ja depèn plenament d'aquest nou consistori. En part sí, ja no és que no puguem prendre culpa d'això, però aquí hi ha reconeixements judicials que són els més grans que encara s'hauran de continuar passant
que són de les licitacions aquestes tan importants que encara no estan fetes, que s'hi està treballant però encara no estan fetes, que són el tema de les xalles, que és una, i el tema de l'aigua, que és una altra, que aquestes, per molt que hi estiguem encara, és un tema que ja ve de lluny, que no s'arregla en 4 dies, ja ho hem dit sempre, que esperem que pel 25 puguem tenir arreglat. Això sempre és el que hem comentat. Sempre vull dir que aquestes hi continuaran sent. En som conscients, igual que som conscients que la gent ha de cobrar, òbviament, però és una mica la poca mesura de pressió que podem fer per intentar que s'agilitzi això al màxim. Sobretot perquè ja no només els expedients aquests que estan pendent de licitar, que són tan grans com les escombraries i la neteja i l'aigua, sinó també dels molts contractes que no hi ha, l'existència de molts contractes que no estan fets, per la redundància, doncs que aquesta manera de fer així d'improvisació constant que ens teníem acostumats a l'anterior consistori, que intentem erradicar i puguem d'alguna manera, quants més contractes i més control tinguem sobre les despeses a fer a casa, suposo que això es podrà englobar en els propers pressupostos perquè no haguem d'estar constantment aprovant aquest tipus de pagaments. Sí, exacte. O sigui, una de les coses que ens bloquegen d'això justament és els pressupostos. O sigui, que fins que no acabem de fer tots els deures que sortosament s'estan fent a nivell d'intervenció, no podem fer un pressupost, tots ho sabem, i el no tenir un pressupost també ens bloqueja tot el tema d'aquests contractes. Una vegada tinguem fet això, el que hem pogut liquidar i podem fer una modificació pressupostària, hi haurà contractes d'aquests que els podrem arreglar. Ara tampoc ha sigut possible arreglar-los justament pel tema pressupostari. Clar, que això era com molt recurrent, no? El no fer contractes, valgui la redundància novament, contractar de manera digital i enxufable, que és la lectura que en podem fer en segons quins casos, i llavors, d'alguna manera que això es pugui regularitzar, permetrà a tothom saber on estem i les modificacions que s'hagin de fer en base als contractes que estiguin, que ara a dia d'avui és molt baixa. Agrair també l'esforç que esteu fent en aquest sentit, perquè des que hi ha el nou secretari i el nou interventor també veiem que la voluntat en aquest sentit és màxima, com a mínim molt més àgil que la que teníem fins ara, i llavors aquest esforç també s'ha de reconèixer. Sí. Permetrem, per tall d'exemple, perquè veieu l'oposició que s'ha fet aquesta feina, el software de control de la policia, que era un dels que sortia de manera constant al REC, ja no s'ha res. Perquè la Junta de Govern de demà s'aprovarà ja el contracte, s'entrarà i el tindrem. Per tant, que aquesta és la dinàmica amb la que estem. El que passa que hem tardat 12 mesos, Jo vaig començar personalment a treballar aquest tema el juliol del 2023. Ho haurem aconseguit ara. Però bé, la línia és aquesta. D'acord. Gràcies. Vostès. Si s'abstenen, sí. Sí, que ja sé perquè he fet aquesta introducció preguntant això, ja el teníem ben dit. El punt número 5, que és l'expedient 1924/24, la moció sobre la creació i implantació de la Servei Municipal de Gestió Ètica i Integral de Colònies Marines. Aquests el van presentar des de l'Intervenció. Qui li passa la paraula a l'Andrea? La vols llegir abans? On es tracta la creació i implantació d'un programa de gestió ètica i integral de colònies marines a l'Ajuntament de Puigcerdà per tal de coordinar la realització de les següents accions. La identificació mitjançant microxip dels gats comunitaris registrades sota la titularitat de l'administració local. Aquest és el punt 1. El punt 1.2, l'esterilització quirúrgica, desparasitació i vacunació de tots els gats comunitaris mitjançant la intervenció d'un veterinari habilitat per a aquesta pràctica. Punt 1.3, l'atenció sanitària dels gats comunitaris que així ho requereixin, comptant sempre amb els serveis d'un professional veterinari col·legiat. Punt 1.4, la formació, acreditació, conscienciació i la col·laboració de tots els agents implicats, població, policia local i especialment les persones voluntàries independents o les adherides a les entitats de protecció animal existents al municipi que vetllen per l'alimentació dels animals, per tal d'orientar-los a directius sobre alimentació, neteja,
atenció mínima i cures sanitàries i d'un carnet o certificat que els validi per a la realització d'aquestes tasques. El punt 1.5, la recollida i atenció dels animals abandonats, perduts o salvatgits, preveient un espai d'estat temporal de primera atenció i identificació per tal de retornar l'animal a la seva persona titular o responsable. O bé, procedir a la desparasitació i vacunació per tal de poder traslladar l'animal a l'entitat de protecció animal. Aquest servei s'ha de disposar també per a gossos i fures. Punt 2. Dotar de les instal·lacions i mitjans necessaris per portar a terme els serveis citats i o establir convenis amb les entitats de protecció animal existents al municipi. Punt número 3. Elaborar la normativa necessària i adequar l'ordenança per gestionar els esmentats serveis. I punt número 4. Trametre còpia de la present moció al Consell Comarcal de Protecció de Girona i al Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya. En aquests sentits, vull afegir que des de l'àrea de medi ambient és una de les prioritats tota la gestió dels animals, perquè sabem que les associacions voluntàries s'han trobat molt desemparades en aquests anys amb la gestió que han fet directament i voluntàriament i altruista amb els animals, cosa que és una competència municipal, i estem en contacte cada dia amb elles per poder optimitzar i millorar tota la gestió actual. Paral·lelament també s'està parlant en Consell Comarcal per buscar una solució definitiva tant amb gats com amb gossos, no només el conveni que es tenia ara amb la seu, que crec que no dona garanties per la recollida imminent. Paral·lelament també amb Progats se'ls està dotant un espai temporal fins que hi hagi un espai definitiu perquè tinguin una gestió més òptima de tota l'acollida temporal dels gats, i s'està redactant una ordenança de gestió sobre els animals, a més de fer un programa de gestió ètica per sol·licitar subvencions que han sortit des del Ministeri, que tenim a data fins al 5 d'agost per poder-la sol·licitar, i amb la brigada també s'estan estudiant de com reformar uns contenidors i adequar-los per poder-los ubicar per fer un control de les colònies felines i treballar en aquesta línia, que soc la primera que vull solucionar el més millor, perquè crec que els animals sempre queden en un segon pla i crec que a part de ser competència de l'Ajuntament, crec que és el més ètic i moral que puc fer amb el que està a les meves mans des de l'àrea i treballar incansablement fins que això reverteixi totalment, no només a nivell de Puigcerdà, sinó a nivell de tota la comarca. I una pregunta més. I respecte al control de plagues com coloms i rates, també s'estan fent coses? Sí, amb els coloms s'estan fent actuacions a les colònies més detectades, sobretot al centre, vora del campanar. S'ha fet un contracte a part del que teníem per la gestió de rates i les plagues que teníem, diguéssim, el que teníem per contracte per licitat, fent punt extra per fer tot el control de les plagues de coloms. Vull dir que també s'està treballant amb aquesta línia perquè no estava contemplat a la licitació que van fer fa un parell d'anys, no es contemplaven els coloms i des de l'àrea hem posat també fil a l'agulla per controlar tota la plaga que tenim al centre. Tot i que com no s'ha fet res, no és algo imminent, és com tot té un procés i també és la voluntat de revertir. I abans que són mesos per al 2025 també? No, esperem que abans, ja s'han fet actuacions, ja s'han fet actuacions per aquest any, però totes les actuacions que fem són poques perquè la plaga havia arribat a ser important. Sí. Se complirà una mica el que has dit. A favor. Bé, nosaltres votem a favor perquè ja va en la línia de les actuacions que s'estaven fent. Només faltaria que votem a favor. Merci. Molt bé, passem a l'activitat de control. Sí. Aquí hi ha un punt d'informacions de l'alcaldia. No hi ha res. I donar compte dels decrets d'alcaldia del 4/24 a 31 del 5 del 24. Sí que voldria fer alguna pregunta respecte a algun dels decrets. Abans volia fer una prèvia. Sí que ens passeu informació dels decrets, però són tan extractats
Sí, tan això socials com que quan hi ha algun que t'interessa no queda més que demanar la informació, perquè és que no tens res. Per exemple, posarem un exemple que em surt de molts. Cada vegada que hi ha una entitat o una persona que demana un local de l'Ajuntament, no es diu mai el per què. Sí, es dona, no se sap per què el necessita, no? Penso que això forma part del terreny de l'alcaldia. O, per exemple, hi ha altres, com per exemple, hi ha un que és el 556 del 19 al 4, que parla d'una contractació, d'una pròrroga d'un any, més 2 anys, no sé què, però no sabem què vulguem ni de què es tracta és el director d'expedient, si no està ben... això podríem millorar-ho, perquè és que a nosaltres ens complica la vida moltíssim, perquè Nosaltres també. i a vosaltres per donar feina, m'expliquen, per exemple, aquest cas de contractació, a mi m'agradaria saber Està mal redactat, també. quina és l'empresa que li estem prorrogant el contracte, per exemple. Llavors, aquí és que hi ha el 900/2024, del 2024, que hi ha una convocatòria per 3 places de policia local. Sí, en comissió de serveis. En comissió de serveis. Sí. Això encara no està en tràmit de convocatòria, el regidor de mobilitat em pot contestar, o de la policia. Perdona, que estàvem comentant... Ja he vist que no estava aquí. No, és que estàvem comentant això que dius tu. Realment, aquí sí que hi tenim de posar... Bueno, s'ha fixat també amb el que està pitjor, també. Sí, No, és que no està tan malament, Està però... pitjor, però sí que n'hi ha un, per exemple, que diu una activitat interior com descrita i no hi ha... I no descriu. Sí, no, és que està malament. Sí, llavors, moltes vegades no t'enteres de final. Els de funció via pública per obres són clars, perquè aquells detalls, Sí, els dels locals també ho saben que locals, són millораbles. I n'hi ha la responsabilitat patrimonial, que tampoc no saps massa... Perquè s'admet a tràmit, la decisió és junta de govern. Aquí només fa l'admissió a tràmit, no es qualifica res més. No es resol ni es qualifica res. Però si millorarem, hem de millorar la redacció, també vam comentar de... Potser seria convenient per a l'organització passar-ho també per les comissions informatives que no es feia, però jo passaria per una comissió informativa per documentar qüestions més tècniques. Sí, també seria una I l'extractat és que pel que està expedient va sortir aquesta relació, però clar, certament hi ha decrets que no s'acaben d'entendre. Perquè enviar-ho com volíem posar Amb el empaquetat. Ja, potser seria el més convenient més que això. Amb l'Excel jo crec que també és convenient perquè us permet consultes també. Si l'Excel sí estigués bé, però també hi ha alguns d'aquests que no estan bé. Intentaré mirar-la. I quan aquest, el decret número 900, que és la convocatòria de 3 aspectes de policia local, sabia si encara està en tràmit, quan està previst que aquestes persones, si és que realment opten, es puguin Amb incorporar. la comissió de servei que es va preveure dels 3, s'ha presentat una sola persona, que s'està fent el tràmit final amb l'Ajuntament d'origen, que és l'Ajuntament de Vic, i si tot acaba sortint, el tindrem incorporat a l'estiu. Les altres dues places han quedat desertes. El que sí que hem treballat ja en Secretaria i en Recursos Humans i convocarem les places ja. Això que fa 12 mesos que estem treballant en aquest sentit, perquè la intenció és que es pugui acabar la nostra legislatura amb les 14 places que disposem completes. Té una dificultat afegida, tenim els sous que tenim les ubicacions que tenim, però creiem que si creem places i si pot presentar-s'hi gent de la pròpia comarca i d'aquí, ja veiem molta part, el tema habitatge, que és un dels que ens pot penalitzar el fet que les condicions de servei no siguin atractives, potser perquè també el podríem solucionar. Però sí, hem parlat amb Secretaria, hem parlat amb Recursos Humans i es posa a fer la prova de comissió de servei perquè ens interessava per l'estiu tenir alguna més, però ens ha vingut només un cas. Això és una cosa consensuada amb els serveis tècnics i una ens ve, no ens en venen 3, però una ens ve. Comencem... Seguim, no? Sí, però ja dic, vam començar amb aquest tema el juliol del 23, també. Sí, no. Però ara sí. I per part nostra, a la legislatura passada, Esquerra Republicana havia demanat innumerables vegades que s'ampliés el cos de la policia local i sense èxit. Aquest govern és el que ens creiem la policia, com ens creiem la policia doncs, en aquest sentit. Almenys complir les places que Com a mínim, hauríem de tenir, que 14 són poques. que són poques. Sí, això són els que tenim assignats en aquests Hauria de moments. tindre 17. Es pot anar més, però primer hem d'arribar a 14 i després poder saltar a 17. I també si tens la teva policia coberta, a l'estiu o en períodes vacacionals complexes pots demanar ajudes d'altres ajuntaments. Però el que primer et contesten és, senyor regidor, primer
cobreixi les places que té i quan la tingui plena podrà donar-se més, no? I estem en aquest punt. I després hi ha un decret també, que és el 1861, del 30 de maig, que és una delegació de competències de l'alcalde que la cedeix a la Junta de Govern local. Sí. Una mica si em podria explicar-ho. És molt L'ampliació de atribucions, sí. Sí, aviam, aquí hi havia una sèrie de competències que només anava a l'alcalde i, per exemple, tot el tema de convenis menors tot passava també a la Junta de Govern, que no sigui més una competència de l'alcalde, sinó que l'alcalde també a la Junta de Govern perquè es pugui fer més, que se pugui parlar més i que no sigui una cosa només de l'alcalde. Que ja és una miqueta el tarannà de l'alcalde de delegat, des del començament, de delegat no regidor, d'anar delegant coses que no sigui només l'alcalde el que si la decisió final ja sabem que s'introdueix, no? Té la responsabilitat, però que es pugui fer que sigui més plural, vol dir que es pren alguna decisió i sobretot que hem passat el tema aquest, el tema de les terrasses, contractació. Sí, la lista es llarga, son moltes, sí, son moltes. Personalment em sembla bé, però més que res, com que no m'ha sortat, i a vegades com que el redactat tampoc estava amb l'altre dia discutint, què és, que de la comissió governa l'alcalde o l'alcalde de la comissió No, hi ha competències que només les tenia l'alcalde i que les delega també a la Junta de Govern. D'acord. Moltes gràcies. Molt bé, doncs acaba de l'activitat de control. Hi ha una pregunta que ens va arribar per escrit, però és que no la tinc aquí. La pregunta... No la tens aquí. La veiem entreviu. Sí. La tens el secretari? Sí, que no te l'ha enviat aquest matí. Que t'havia que te l'enviaria. Però jo la tinc aquí, ja. La tens ja? Sí. Ah, sí, que te l'ha enviat. Per fotos. Ens va entrar una pregunta el dia 14 del 6 a les 11:16, des de la Mercè Carbó, del grup d'Esquerra, i la pregunta és sobre l'estat de l'expedient de protecció de la legalitat urbanística a la finca de la plaça Europa, PA1, 29, estació de servei, expedient 1673/2024, i quart el 21 de maig de 2024 per la Junta de Govern local. Jo aquí li respondré que com a alcalde i com a govern, si algun tècnic, com és el cas, ens informa que presumptament hi ha un tema que s'ha d'estudiar, s'ha d'analitzar, perquè s'ha d'estudiar, s'ha d'analitzar perquè presumptament pot haver una il·legalitat, doncs el que no fem és mirar cap a una altra banda, sinó de dir que s'obri un expedient i que s'analitzi, sigui qui sigui la persona encausada. Causada o agafada com a punt de mira. Es van obrir 3 expedients, 3 expedients de 3 presumptes de protecció de la legalitat urbanística, i al moment que s'obre l'expedient, jo considero que com a alcalde o com a polític es té de deixar que es transcorri aquest expedient a través de tècnics. Són els tècnics els que tenen de treballar i els que tenen de donar la resposta en aquests expedients.
El moment que potser haurem de fer una valoració política serà el moment que es donin el resultat, que es donin la resolució de l'expedient. Mentrestant, no sé com estan, jo personalment, ni ho vull saber. Per què? Perquè jo no vull entrar-hi, perquè vostè sap, el Mercè que fa la pregunta, que si tu fas una pregunta sobre un expedient o alguna cosa que s'està fent i que pots ser una miqueta calent, que només preguntar com està això, hi ha gent que ho pot interpretar que vas a favor i hi ha gent que ho pot interpretar que vas en contra, fent exactament la mateixa pregunta a la mateixa persona. Amb la qual jo penso que és un tema tècnic, que s'ha de resoldre a nivell tècnic, i el moment que es resolgui a nivell tècnic, si s'ha d'agafar alguna valoració política, doncs ja es farà. Sí, d'acord. Abans de res, agrair sobretot el fet que puguem tornar a parlar d'això. Ens sap greu que haguem de tornar a parlar, però ens veiem amb l'obligació de fer-ho, bàsicament perquè en els darrers plens que n'hem parlat no ha quedat constància per escrit ni a través de les imatges d'aquest debat que per nosaltres és prou important. Llavors, tot i que siguem una mica reiteratius, sí que avui farem una mica d'exposició al respecte en resposta a la resposta que ens ha donat. Primer de tot, agrair, òbviament, el fet que no es miri cap a una altra banda. Perdó, em tiro una mica enrere. No cal, senyor Armengol, que marxi, perquè m'agradarà que puguem debatre una mica això avui aquí. I també reiterar que potser qui hauria d'estar aquí avui donant explicacions és el senyor Piñeira, també. Em sap greu que vostès, com a gent de Junts, hagin d'entomar aquesta fita, per dir-ho així, però és la realitat que tenim. Nosaltres fa molts anys que estem darrere que les coses es facin bé. És una mica el que hem dit en altres ocasions, la feina nostra, a banda de poder proposar o vigilar l'acció de govern, hem de vetllar perquè la legalitat sigui la que ens toca i que es compleixi el marc legal al que tots estem sotmesos. Llavors entenem que si d'aquí pocs mesos vostè serà l'alcalde de la vila, entenem que ha de ser el primer a donar exemple en què les coses es facin com Déu mana. Nosaltres no entrarem a valorar el per què hi va haver un trencament en el seu dia entre les dues parts que avui ens ocupen. Igual que no entrarem a valorar si la sanció que proposa l'expedient de fins a 150.000 euros és excessiva, no és excessiva, o si vostè finalment com a alcalde decideix assentar el senyor Armengol en una cadira, al racó de pensar i de cara a la paret. Això nosaltres no entrarem en aquest sentit a valorar-ho, però sí que creiem que és convenient que les coses es facin com s'han de fer i agraïm que, com a mínim, no hagi mirat cap a una altra banda i obrin l'expedient que toca. Ara bé, ens sorprèn que digui que hem de valorar que els tècnics facin la seva feina quan tenim de manera reiterada el fet que els tècnics ja diuen que allò s'hauria d'haver aturat, que hi haurien d'haver hagut determinades accions al respecte i que això de manera reiterada estigui a damunt de la taula, no només pel secretari que avui tenim aquí, sinó pels informes que hi havia a dia d'avui a damunt de la taula, doncs ens sobta que digui que encara s'ho vol acabar de mirar. Ens sona més com una patada cap endavant i a veure quin dia passa any empeny. O sigui, entenem el pas, que és el que toca, però si que ens digui que encara no tenen prou arguments quan tot el que hi ha damunt de la taula és el que hi ha, bueno... Perdó, no li he dit això. És el que interpretem, és el que interpretem. No li he dit això. O sigui, aquí és el BBH que s'obre l'expedient, i aquest expedient té de fer el seu curs. L'expedient té de fer el seu curs i el curs d'un expedient és tècnic, no és polític. I en base a això, independentment de que sigui polític o sigui tècnic, què hem de dir de tots els expedients i de totes les resolucions i informes dels tècnics que tenim fins a dia d'avui? Això ja està damunt de la taula. Que s'obre un expedient, o sigui, no s'envia obert cap d'expedient. I ara s'ha obert l'expedient. I aquí s'ha d'esperar a que hi hagi la resposta. Estem d'acord que el pas s'ha de fer, però que tenen arguments per poder debatre i són i de fa molt de temps. Llavors, esperarem, evidentment, no podem fer una altra cosa que esperar els informes dels tècnics que pertoquen, tot i que per nosaltres hi ha motius de sobres perquè es puguin prendre les accions que s'hagin de prendre. Això per una banda.
Per altra banda, amb quina autoritat moral li podem exigir a la ciutadania que faci les coses bé quan nosaltres, i més concretament el senyor Armengol, no ho té de manera exquisita damunt de la taula. És a dir, jo puc posar exemples d'expedients que hem vist a la Comissió d'Urbanisme quan en teníem, ara no perquè no en tenim de Comissió d'Urbanisme, però locals que o pagaves la sanció de 300 euros o no pots obrir i en menys d'un mes això s'ha resolt. És a dir, s'ha incoat el corresponent expedient de sanció, se li ha exigit el pagament i si no, no pots obrir. Això ha passat en veïns de la vila, aquí no. No sé per què. Hi ha hagut expedients que han estat pendents de resolucions dels organismes competents, com carreteres, per exemple, amb activitats que havien de poder obrir, han tardat 2 anys i aquell veí s'ha esperat 2 anys que allò es resolgués. No ha fet aquell pas perquè havia de complir el que deia la llei. Aquí, perquè vostès només diuen que l'únic error que han fet ha sigut anar més de pressa que l'administració, això tampoc veiem que sigui una cosa coherent, no? Quina explicació li donem a aquell veí que s'ha esperat 2 anys a tenir el seu expedient resolt, no? Llavors, que de cares a la ciutadania vulguin fer veure que vostès ho han fet tot bé i que la culpa era del senyor Piñeira i que per part de Junts la culpa no era del senyor Piñeira, sinó que era tota la part de l'Armengol, això no entrarem a debatre-ho, perquè això ho sabran vostès i eren les converses que tenien a la intimitat. Però no deixa de ser que per nosaltres és xocant que a dia d'avui encara estiguem intentant debatre això amb totes les proves que tenim a damunt de la taula i que vulguin fer veure, i ara sí que m'adreço explícitament a vostès, de portes en fora, que tot és culpa de l'Ajuntament. A mi que vostès facin una declaració dient que tenen llicència per obrir i això és el que li diu a la ciutadania, però no llegeix el paràgraf de sota on diu tenen llicència però no poden actuar fins que arreglin això, això i això. És aquell discurs de dir mitges veritats que al final no deixen de ser faltar a la veritat i no explicar bé a la ciutadania el que realment té dret a saber. És a dir, a mi el fet que em diguin mitges veritats al final es pot dir que és com una mentida. Nosaltres estem tranquils en el sentit que tots els moviments que hem fet, i potser hem tardat més a fer-los perquè no hem tingut tota la informació al davant, fins que no l'hem tinguda no hem fet cap pas, per precisament evitar la suspicàcia, com deia el senyor alcalde, de deixar anar un titular que pugui fer mal a algú si no tenim tota la informació. Però quan tenim tots els expedients, veient de manera reiterada que se'ls convoca a que aturin les obres, a que no obrin, etc. Ostres, no podem mirar cap a una altra banda. Llavors, nosaltres hem de continuar amb aquesta línia. Hem d'intentar que vostès facin la feina el millor possible, perquè si vostè d'aquí pocs mesos ha de ser l'alcalde de la vila, no pot ser que un veí qualsevol digui escolta, a mi què m'estàs demanant si el primer que no fa les coses bé és l'alcalde. Llavors, hem de continuar per aquí. Llavors, entenc o espero que això ho entengui i que, com molt bé dic, no és voluntat nostra el fet d'atacar a ningú concretament pel fet que sigui un partit polític, perquè de la mateixa manera que vostè ens diu que pot ser un atac per ser un tema polític, també podem dir que hi ha molta gent que pensa que precisament per ser un polític té un tracte a favor. És a dir, qui té més raó? Vostès o nosaltres? Vostès o la ciutadania? Es pot mirar de les dues bandes, això. Llavors, si volen respondre una mica aquí, doncs ja ho he deixat tot damunt la taula, més o menys. Molt bé. Sí, de rèplica ens queda una rèplica. Per al·lusions, jo li passaria, si et sembla bé, ja que no és una cosa, ja que no és un tema resolutiu avui, que per exemple el senyor Armengol no cal que estigui fora de la sala, sinó que pot prendre part activament amb la pregunta i resposta. Si vols contestar tu. Sí, m'agraeixo, alcalde, i agraeixo també les explicacions, no? Que tenen aquesta cosa. Jo sí que crec que és un atac polític directament contra una persona i família en aquest aspecte, i mentre estiguem en un període d'al·legacions, jo em manifestaré poc. Fins i tot al ple del mes d'agost, si puc jo també entregar una pregunta, que no sé si pot fer com a futur entregar-la, podria donar més explicacions. Per què ho dic? Perquè en aquests moments, primer, la presumpció d'innocència.
en aquesta empresa, de la qual jo en tinc el 33%. Si es mira tota la documentació que vostès tenen i l'analitzen bé, veurà que pot haver errors. Un error pot venir per part de l'empresa? No li dic cap. Però alguns també poden venir per part de l'administració, perquè som humans i ens hem equivocat. Uns i altres, i al final parlant la gent s'entén. Moltes vegades quan escoltes el contrari t'adones que la teva idea la millores escoltant el que és el tercer. Jo en aquest moment no he fet cap valoració més enllà fins que no hi hagi una resolució per part de l'Ajuntament de les al·legacions que es presentaran. Si és cert que la voluntat de cotxes es va obrir abans, si és cert que portem encara 12 mesos esperant que aquest paper que faltava per autoritzar la voluntat de cotxes arribi, quan se'ns dona l'autorització amb llicència d'obres no ambiental, se'ns permet tirar les aigües a l'EDA. I quan està acabat de construir, se'ns diu no podeu tirar a l'EDA, heu de tirar-ho a la llera del riu. Per tant, aquí hi ha una contradicció per part de l'administració que ens dona una de les autoritzacions, que també analitzarem nosaltres si hem d'anar més enllà o més enllà. Aquest document porta 14 mesos per ser signat entre Txe i l'ACA, i en aquests moments ja porta un mes al Consell Comarcal, que es conformarà, vindrà encara una exposició pública. Des que vam començar a construir fins que hem arribat aquí han passat més de 30 mesos. Un dels motius pels que m'agrada dedicar-me a la funció pública, perquè puc, perquè tinc la possibilitat de dedicar-me en aquests moments, perquè tinc una empresa que funciona, una enginyeria que tira, no tinc fills, i m'hi puc dedicar-me, i m'hi dedico per convicció del servei públic. Un dels motius que estic aquí és per donar recursos suficients a l'Ajuntament de Puigcerdà perquè els serveis tècnics aquestes coses no passin. Perquè qualsevol empresa que vulgui invertir a Puigcerdà, particular o qui sigui, no es trobi aquests entrebancs amb un projecte que ve des de fa més de 10 anys endarrere. No és normal. No és normal que això s'estigui passant a Puigcerdà. Això ho vull arreglar. I ho vull arreglar. Vull poder dotar d'eines i de recursos als serveis tècnics perquè això no passi. El de la legitimitat que dona el fet que algú hagi fet. Bé, això es va fer quan jo encara no presentava. Si hi havia hagut algun error, això va passar, que jo encara no havia ni previst entrar en política. Al moment que surt el meu nom, l'anterior alcalde, vostès també acceleren el fet de voler tancar la voluntat de cotxes i coincideix en plena campanya. Està tancat, no hi ha més. Això és un atac polític, directament. Potser lícit, però és un atac polític. I ara, a un any que jo pugui ser alcalde, torno a sortir, perquè em segueix fent pensar que és un atac polític. Estic convençut que si no hagués entrat en política, no estaria parlant d'això. Estic molt convençut. Permeti'm productiu, si més no dic permeti'm productiu. Per tant, des que estic en política o que estic en gestió pública, no hi ha cap cosa mal feta ni una multa de trànsit. Per tant, crec que com més o menys nosaltres som de dialogar, de parlar amb la gent, de fer pedagogia, no crec que es perdi la deslegitimitat aquesta, estic convençut i a més per convicció, amb ganes de fer-ho, es poden fer les coses molt ben fetes. Per tant, no crec que perdi la deslegitimitat en aquest aspecte. I a més, quan estigui tot resolt, quan sapiguem perfectament si hi ha hagut algun centímetre només no està construït, ni un pis més està construït, el mateix expedient posa que és legalitzable, per tant pot ser que hi hagi alguna trava o no trava administrativa i que fins i tot hi hagi disparitat de criteris entre el que porti l'empresa i el que la pròpia administració pugui veure. I això s'ha d'acabar de veure qui té raó o no té raó. I si cal un àrbitre, doncs s'haurà de buscar un àrbitre perquè qui ho pugui fer. Per tant, mentre estiguin per les al·legacions, entraré poc en discutir si quan es va donar el projecte d'organització ja hi era, no hi era, si els terminis o no els terminis. Sí, vam obrir el resultat de cotxes quan no tocava. És veritat. És veritat, ho he dit, és tancat. Estem tancant una inversió important en tot aquest temps. Està tancat. Per part meva, ganes que se solucioni, ganes que aquest tema s'acabi, perquè Puigcerdà té molts altres problemes, no només el problema de l'àrea de servei Puigcerdà en aquest aspecte. Per tant, tenim ganes de poder-nos dedicar a fer política, tenim ganes que el govern ens estabilitzi, tenim ganes de tirar endavant, tenim ganes de fer projectes nous i a vegades, doncs no li negaré, aquest atac directe en algun moment dius, ostres, i no és que baixis la guàrdia, però sí que durant un parell de dies has pensat més en una altra cosa que no en la feina que hauríem d'estar fent, i això no ho volem.
Perquè aquest grup de 8 persones tenim aquestes coses per conservar, ja estem treballant, en aquests 12 mesos s'han vist moltes coses. Creiem que potser sorprès que ens entenguem i que tirem les coses endavant. Creiem que sí, el senyor Serra, creiem que sí, que això pot haver sorprès i segur que tenim ganes de fer-ho bé, de seguir-ho fent bé. I aquí hi ha aquesta petita pedra a la sabana que s'ha de resoldre i que està per delegacions. Sí, del que ha comentat, òbviament, que l'expedient faci 10 anys que estigui en marxa no és només aquest expedient. El seu expedient ha sigut un expedient molt viu i des que van començar demanant una cosa al que s'està fent ara, hi han anat havent-hi diferents modificacions que a vostès, per motiu que sigui, els ha interessat i llavors aquest expedient, el que hi havia fa 10 anys, el que hi ha ara, no té res a veure. Vostès, de manera totalment lícita, han volgut ampliar i fer créixer el seu negoci com no pot ser d'una altra manera, però no estem parlant del mateix expedient que tenim avui que el que podien haver demanat fa 10 anys. Això per una banda. Per altra banda, que ens digui que no, que és un atac polític i que només ha sortit ara i això, no, nosaltres portem amb la mateixa cantarella des d'abans que vostè es presentés. O sigui, això nosaltres sabem que s'estava fent malament, que no hi havia el que hi havia d'haver en aquell moment per poder-ho adreçar i ho demanàvem abans d'això. És més, creiem que gràcies a la nostra insistència això s'està intentant regularitzar. El que ens sobta és que encara vulguin fer veure que això no va amb vostès. Vull dir, escolta, hi ha una cosa que s'ha de fer bé, doncs fem-la. No intentem tirar pilotes fora a veure de qui és culpa. Com molt bé ha dit, ja veurem de qui és culpa i si vostès han de carregar contra aquesta casa perquè les coses no s'han fet bé, no serà la primera vegada que ho fan. Per tant, endavant. Vull dir, si aquí l'únic que volem nosaltres és que les coses es facin ben fetes i que aquella persona que d'aquí pocs dies serà l'alcalde de la vila sigui el primer que tingui casa seva en perfectes condicions. Vull dir, que aquí no és un atac polític, això. Això ho fes el meu germà quan tenia el Frankfurt i fes alguna cosa, faria exactament el mateix. Vull dir, nosaltres hem de ser els primers en donar exemple. El que no pot ser és que, com esto no va conmigo, porque ha sido el otro que se ha equivocado, pues escolta, tu, arreglem les coses, anem a treballar, però no mirem cap aquí. Ja ho arreglarem, no? Perquè ja ho arreglarem, portem més de 3 anys a darrere d'aquest expedient. No és només perquè vostè es va presentar a l'alcaldia, no és només perquè d'aquí uns mesos ho hagi de ser. Nosaltres ja fa temps que estem amb això. I gràcies a això estem parlant d'això, perquè si no, tot això quedava sota la catifa abans. Ningú sabia com estava aquest expedient. Per tant, aquí, si ens anem de vanagloriar d'alguna cosa, és que com a mínim això estigui damunt de la taula. I això ha sigut feina nostra. Li agrada? No li agrada? No sé. Si les coses estiguessin bé, potser no n'hauríem de parlar d'això. Però és el que és. És el que és. Però igual que sigui vostè, en vindran d'altres, perquè vindran d'altres. Llavors, potser si tinguéssim la informació d'una manera més àgil, si tinguéssim, no sé, si no se'ns tanqués el tema de la comissió d'urbanisme, que aquí veiem clarament que com que està tractant temes que, pel que sigui, vostè també hi està relacionat, doncs se'ns està tancant aquí. A veure, jo... L'alcaldia encara es va en la primera reunió ordinària vinguéssim. En parlarem d'això quan vulguin. Sí, ho va convocar l'Ilana, sí. Un moment, no desviem el tema, deixem-me acabar aquí. I si hem de parlar d'això, tornaré a repetir les paraules del senyor Llombart en una de les comissions d'urbanisme. Per tant, que hi hagi expedients que pel que sigui a vostè li interessen més o menys, o la paraula esquitxen no m'agrada utilitzar-la, però no em ve un adjectiu adient, potser no, aquí perdoni, sí, però vull dir que vostè pot estar interessat en segons quines coses a nivell urbanístic, doncs la nostra feina és que això es vigili i es faci bé. Llavors, què podem dir? Que fem bé la nostra feina? Doncs fantàstic. Si aquestes coses estiguessin regularitzades, doncs no estaríem parlant d'això. I com molt bé dic, vindran d'altres expedients que estan en una situació similar o també en fals com la que avui ens tracten aquí. És a dir, si haguéssim pogut anar més ràpid nosaltres amb això, potser ja estaríem parlant dels altres expedients, estem en aquest perquè és el que tenim més informació a dia d'avui. Per tant,
estem en aquest perquè m'interessa més en aquests moments. Soc el primer que tinc ganes que es corri, que s'acabi, som fills. Podeu estar-ne molt segurs, Però d'ara, si de fa temps, entre altres coses, podem tenir coses obertes i que surti realment on pot haver aquests errors que poden ser compartits, però mai en mala fe. Mai. Perquè sempre ha sigut de manera compartida i explicada, això ho podeu estar segurs. Perquè no som en mala fe nosaltres. En aquest aspecte, com abans s'acabi, millor absolutament moltes. Molt bé. Crec que és una cosa que volia deixar clara, de cara que no hi hagi confusions, que si el Mongol, per al·lusions, també l'ha contestat a nivell particular. Sí, no, i ho agraeixo moltíssim. En particular, Sí, això ho agraeixo moltíssim. Podem parlar com vulguem. Quan tens clar el que vols explicar, és molt fàcil explicar-ho. Per tant, endavant per explicar el que vulguem. Molt bé. Doncs ja està. Moltes gràcies. Doncs vinga, moltíssimes gràcies i donem el preparat per acabar.